Hem donat un impuls de primer nivell a les polítiques públiques en favor del medi ambient, referents en l'abastiment d'energia verda a través de biomassa, amb gairebé el 100% del poble i els equipaments municipals il·luminats amb LED, amb una aposta convençuda per la mobilitat sostenible i el vehicle elèctric, protegint l'entorn i el nostre patrimoni natural. I ho seguirem fent. Crearem una comunitat energètica local amb instal·lacions de plaques solars en equipaments públics. Ampliarem els programes Avegas Plàstic Zero, Biomassa Avegas i Energia 50-50. Posarem en marxa un nou pla de reducció de consums i reutilització d'aigua. I crearem més bonificacions fiscals per a bones pràctiques en matèria de reciclatge i sostenibilitat. Perquè el poble que avui és verd, sostenible i a primera línia per combatre l'emergència climàtica. Per Avegas, junts. Per Avegas, la Mercè.